¡Animador! Avui la senyoreta ens ha explicat que aniríem a veure a l'hort com creixen les verdures a l'escola. Ens ha dit que hauríem de regar i treure les herbes dolentes. Ui, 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 quina complicació! La senyoreta ens explica que quan tinguem verdures grans i madures les portarem a la senyoreta Montserrat, la cuinera de l'escola, i ens farà una amanida. En arribar a l'hort veig totes les plantes iguals. No sé què són herbes i què són verdures. Sort que tenim a la senyoreta que ens explica cada tipus de verdura. A mi, la que més m'agrada és la tomaquera. Ja li han començat a sortir les primeres tomaques i són tan petites... Com canvien els colors de la tomaquera? De verd a vermell. La senyoreta m'explica que amb el sol i l'aigua maduren i creixen i aleshores canvien. La senyoreta ens explica que les verdures, quan surten a les plantes, poden sortir per sobre de la terra, com la tomaquera i l'enciam, o per sota, com les patates i les pastanagues. Com que les plantes necessiten aigua cada dia, hauríem de regar una mica, així cada dia veurem com creixen. És important cuidar les plantes de l'hort, ja que ens donaran aliments que després menjarem. I això ens farà estar sants i forts. Cada dia reguem les verdures i tenim tomaqueres, enciams, pastanagues, pebrots, cogombres, menta i menta. Tot ple de colors i olors. Que bé! Avui ja hem dut a la senyoreta Montserrat una cistella plena de verdures i menjarem amanida del nostre hort. I fin. Un aplaudiment, sisplau.